Porta'm més enllà de les paraules. Fem de l'enyorança un raig de llum. Porta'm més enllà del que esperàvem. Fem de la tristesa un lloc més just. Bueno, molta gent preguntarà on està el món, aquest racó de pau. Aquest racó de pau està, com veieu, aquí a Calella, i tenim nosaltres, passem Santa Maria. Santa Maria de Montnegre, veureu amb un audiovisual que passarem, que hi ha un moment que la pel·lícula es talla, i es talla expressament perquè és l'ermita emblemàtica que el gent de Calella va fer possible, amb un gran esforç i amb un gran sentiment, que es va abocar a que en realitat fos reconstruïda una ermita que estava totalment enderrocada. I la Mare de Déu de Santa Maria és una Mare de Déu del segle XVII que va estar amagada perquè la volien cremar, van pujar des de Arenys de Mar a dalt de la muntanya i on hi havia l'ermita per cremar la Mare de Déu. I un masover d'una masia es va enterar... No aixequis encara, sisplau. No, perdó. Però, un moment. Si pots mantenir la imatge... Bueno, llavors, aquesta imatge es va poder salvar. El masover aquest va morir al cap de 10 anys, acabada la guerra. No es va trobar la imatge, va quedar perduda durant 10 anys, perdó, durant 20 anys. I quan es van desmuntar els pallers, perquè es mecanitzaven ja totes les bales de palla, van trobar en el cor d'un paller la Mare de Déu Santa Maria. Llavors, veureu aquí que hi ha Sant Martí del Montnegre, que és un lloc... Tot això està a 12 quilòmetres de casa nostra. Tirant la carretera de l'Hospital amunt, es va parar aquest lloc tan original, tan emblemàtic i tan poc valorat moltes vegades per la gent. Afortunadament, des que s'ha construït l'ermita i s'ha recuperat el manantial de la Font de Santa Maria, doncs ha canviat totalment el rostre del Montnegre al corredor. Perquè és una glòria veure la gent que hi va als debatins, amb mainada i tot, i a passejar per allà. Llavors, trobem aquí Sant Martí del Montnegre, que Sant Martí del Montnegre doncs és una parròquia, que era la parròquia del Montnegre. Abans el Montnegre era un poble, que era el poble del Montnegre. Hi havia escola, etc. Hi havia uns 800 habitants, i aleshores, després, com el bosc, els bosquerols, doncs va acabar la industrialització, el Montnegre es va quedar totalment despoblat. Bé, en aquest racó de Sant Martí hi havia una imatge de Sant Francesc, preciosa, com veureu després amb l'audiovisual. Aquesta imatge tan extraordinària tenia una pàtina de l'hàbit de Sant Francesc, de color marró tirant a bronzo. I es pensaven que era de bronzo. I un dia a la nit, de fa 2 anys, van venir a cops de mall, ens van destruir totalment el pedestal i amb una pluma d'un camion se'n van emportar l'imatge. Aquesta imatge no s'ha trobat. I els Mossos d'Esquadra ja ens van dir que aquesta imatge ja està fora del nostre país. I llavors el sentiment d'aquest racó de pau el volem recuperar. Perquè, com sabeu, hi ha una gran crisi de pau. I només falta que el racó que teníem aquest, tan extraordinari de pau, que era un tros de cel, doncs és que la gent de Calella agafar la iniciativa que comencem avui amb aquest concert per recaudar fondos i poder, altra vegada, amb data propera, fer aquest monument totalment nou. Quan sortiu veureu que hi ha unes guardioles que cada un tiri el que vulgui. Us donaran una estampa que explica una mica la història de darrere i qui està fent l'escultura aquesta. Penseu que aquesta escultura l'està fent la mateixa que va fer l'escultora de la imatge de Sant Francesc i a la Sagrada Família. Està molt amunt,
però tindrem un Sant Francesc a peu de terra. Bé, llavors, fet aquesta ubicació, que ja sabeu que el tenim aquí molt proper, al Montnegre, llavors una altra iniciativa de Calella, encara que no sigui terme de Calella, però són gent de Calella que agafem aquesta iniciativa per portar-la endavant. Jo haig de dir que avui, els que esteu aquí, és un privilegi el que aneu a escoltar, perquè hi ha un trio, que és l'Albert de Prius, la Rosa Maria Campassol i després hi ha el Vicenç Herrero, formen un trio, sabeu que un triangle màgic. Avui sentireu unes veus com mai. I sobretot ells i tot el seu equip descobriran alguna cosa a dintre, perquè estan fent una obra per vosaltres i una obra que arranca Calella per fer possible el Racó de Pau. Gràcies.
Non si affondi, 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 non si affondi
Choose the baby. No serán malos si
Yeah.
Thank you.
Yeah.
quina farem perquè ja la coneixereu. Abans, voldria agrair-vos la vostra presència, els vostres aplaudiments, però sobretot el fet d'estar avui aquí i esperem que ben aviat veiem aquest racó de pau reconstruït, farem tots els possibles perquè sigui així. Agrair també als components dels dos cors, alguns dels components dels dos cors que han participat també desinteressadament en aquest concert que no estava previst, o heu vist que no estava anunciat, però també hem volgut ser aquí per posar el seu granet d'arena. Són components de gent no només de Calella i no només d'Arenys, sinó de gent de la comarca, inclús de comarques properes. Que això crec que és el que dona també riquesa al món coral, no unir poblacions diferents, sinó només quedar-nos amb una sola població. Portes obertes per a tothom. I ara ja sí, per a vostès, aquesta. Estem molt preparats perquè mentre ell parla, nosaltres busquem. Thank you.